com dius, és molt important acostar, en aquest cas, el gènere de la poesia a la gent perquè li arribi, i aquesta és una bona oportunitat amb aquesta 14a edició. Agrair-te, com sempre, la feina teva d'impuls des del primer any, edició rere edició, i estàs al darrere com a director. Vol dir que la iniciativa té èxit. Jo crec que és una iniciativa que va sortir fa 14 anys, però crec que hi poden haver-hi noves oportunitats al Penedès. O sigui, al Penedès tenim uns escenaris naturals muntats que els hem de saber aprofitar, en aquest cas per la poesia, però en altres casos, en properes coses que es puguin anar ideant. Però tenim un escenari natural que pot ser al mig de la vinya, però també tenim uns escenaris amb uns grans edificis i amb uns grans, com dic, escenaris muntats contínuament, que ens permeten lligar el tema cultural amb el tema turístic, amb el tema econòmic,